Moltes gràcies a tothom per convidar-me en aquesta trobada que francament em fa moltíssima il·lusió. Mira que avui en dia es costa tot i vinc d'aquí moltíssimes ganes. Bé, jo voldria només dir diverses frases. No repetiré coses que s'han dit aquí perquè compartim algunes coses amb tots, no? Jo sóc jo, el meu blog i les meves circumstàncies. Això ho deia fa 5 anys. Ara ja dic jo sóc jo, el meu blog, les meves xarxes socials, el meu arxiu, el meu Pinterest i les meves circumstàncies. Però el Pinterest també perquè ho vaig fer un dia i me'n vaig cansar. Certament jo sóc jo, la meva xarxa i les meves circumstàncies. Pots posar, sisplau, en allà miquelduran.net? Gràcies. Jo sempre deia que el meu blog era el meu portal personal. Bé, no és exactament així, perquè ha canviat. Ja no sóc el que era fa 5 anys. Ara tinc un blog, un mesoblog i un nanoblog. I em direu, aquest és una mica friqui, certament. M'agrada molt en Sheldon, de The Big Bang Theory, per tant, intento imitar amb allò que té de bo, que no és gaire, però força. L'adveniment del Twitter, l'adveniment del Google Reader, l'adveniment de les eines que ens permeten instantàniament saber-ho tot, o saber-ho tot una mica, ens ha complicat moltíssim la vida. Jo dic al meu blog que mai havia treballat tant com des que soc blocaire. Ahir deia al London School of Economics blog que tot acadèmic hauria de tenir un blog i això és la millor cosa que pot fer. Però això és insostenible. És insostenible ser blocaire, tuitaire, pinterestaire i tot aire. Jo tinc un blog, pots clicar, sisplau, al cim de d'economia. Aquest és el meu blog, cada dia em costa més. És molt dur ser blocaire, ho heu vist aquí. Què vol dir ser blocaire per mi? Ser blocaire per mi vol dir treballar amb la intersecció de la universitat i la recerca, el món 2.0 i la ciència. Intentar fer entrades, és una mica un bloc diferent del d'Enric, menys basat en l'actualitat, intentant fer coses més de reflexió, que ell també en fa moltes, cuidado, però que té un temps de vida mitja una mica més llarg. Però això també costa fer una entrada. Costa molt fer entrades de blocs de ciència, no es poden dir tonteries. Fer entrades sobre 2.0 està xupat. Dius 4 coses, opines i ja està. Fer entrades sobre l'última meva, que és la d'aquesta d'aquí, sobre avui, que ha sortit una cosa de determinació experimental de la densitat electrònica de la nafta no sé què, sobre una superfície de coure, i entendre-ho no és fàcil. Explicar-lo a gent encara menys. Veig físic. No és fàcil. No és fàcil ser blocaire de ciència. És molt i molt i molt agraït, certament. Per què tinc un blog? Perquè és el meu portal personal. És allà on diposito les meves reflexions, tot el que jo faig. Li explicava a Jesús Rovira que a vegades he muntat xerrades en una hora basant-me només en el material que tinc al blog. Quan trobo una cosa interessant la poso allà. Malauradament, l'existència de Twitter m'ha complicat la vida. Twitter és un nanoblog. Per tant, allò que pots dir en 140 caràcters, perquè ho has de dir en 4.000. La gent, parlàvem amb en Xavier l'altre dia, només veient el que jo poso a Twitter ja poden saber de què vaig i de quin peu calço. Es pot saber fàcilment quins són els meus interessos. Des dels trens fins a la química, o la química rara, una mica friqui, El meu mesoblog, si es pots posar, no estan aquí, edunoming, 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 és del verb to edonomy. Una vegada vaig fer un tuit que va recollir un anglès. I un anglès, que és en Brian Kelly, ara te'l posaré, va fer una entrada que es deia A Tweet from Catalonia. Des de llavors, i en Xavier també l'ha conegut, interactuem amb Brian Kelly, que és un dels principals blocaires anglesos en el tema de l'educació superior. Ell em va ensenyar que a part de tenir un blog molt seriós, molt llarg, i entre aquest i un Twitter es podia tenir una cosa intermitja. Edunoming, edunoming, .wordpress.com edunoming.wordpress.com. El problema és que parlar de blogs, parlar de mesoblog, parlar de Twitter, no n'hi ha prou en parlar així sobre un micròfon. Exacte, gràcies. Molecular i de report. Has de veure com treballes. Jo treballo molt al revés d'ell. Jo treballo de matí.
Quan m'aixeco al matí començo a barrinar, i allà on tinc més idees sempre és a dos llocs, a la dutxa, cosa que és greu, perquè llavors no te pots apuntar, i a la moto, cosa que també és greu, però no te pots apuntar. Llavors són dos moments que són de temps de qualitat. No puc fer res més, excepte dutxar-me, en un cas, i anar amb moto en l'altre. Se m'acudeixen moltes idees. Tota la resta és un desastre. Perquè vull fer 40 coses a l'hora i com a molt ja sabeu que poden fer 38. També hi ha l'altre tema que el dia només té 25 hores. Per tant, mentre no n'hi hagi més, no podrem treballar més. En aquest sentit, en aquest nanoblog, que són reflexions ràpides sobre temes, hi poso allò del que em vull parlar més endavant. Però moltes vegades no tinc temps de desenvolupar-ho. Per tant, hauré d'acostumar-me a convertir el meu blog en un mesoblog. Però en canvi sí que sóc actiu en el Twitter. I de fet va arribar un dia que vaig dir, escolta, farem una cosa, les piulades de cada dia els recollirem una entrada del propi blog. Perquè resulta que el que jo dic a Twitter en general és rellevant, com diu l'Enric, sempre cal afegir alguna cosa, encara que sigui una exclamació, un somriure, o no hi estic d'acord, has d'afegir un valor afegit. I per tant la gent que em segueix, en general sap que si me segueix, o m'exigeix el blog, alguna cosa prendrà. Altrament, no val la pena que se'm segueixi. Jo no conto la gent que em comenta ni que em segueix. Jo crec que no té importància. Per una raó, perquè molta gent te segueix de moltíssimes maneres. Via Google Reader, de moltes maneres que no te compten. Per tant, què més dona? El blog és una eina per a mi. Això ho diu l'Altis Carlara. Al final ets tu el primer usuari del teu propi blog. El valor que té això és absolutament brutal. Quan jo miro enrere, ara que el Facebook fa aquestes coses de fer un any enrere, el Memolane, te dones compte del que has fet, encara que jo intento fer una cada dia, el valor que té això no té preu. No és un tema de nostàlgia. No hi ha cap nostàlgia aquí. El que hi ha és una feina darrere d'un científic que intenta fer coses. Jo tinc la desgràcia, o sort, que com a cap de grup he intentat impulsar els blogs en els meus companys. He intentat que l'Institut de Química Computacional tingui blog, he aconseguit un blogaire, que ho fa així, que la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital, que vam fer fa 2 o 3 anys, es dediqui també a comunicació de la ciència 2.0 i tingui un blog. I a més la rectora m'ha nomenat comissionat pel programa 2.0 de l'UDG, que és alguna cosa així com ser el superblogaire de l'UDG, amb el qual he intentat transmetre la meva passió a tot l'equip de comunicació. Jo soc químic, químic teòric i computacional, paper, llapis, ordinador, i intento trametre aquesta passió a la gent de comunicació de la ciència i a la gent de comunicació normal de la universitat. Intentar que les notícies que genera la Universitat de Girona siguin raonables, que estiguin ben treballades i que expliquem quina és l'estratègia de la universitat. Intento que la meva rectora també vagi per aquí o ella m'amodula a mi allà on hem d'anar. Podria explicar moltíssimes anècdotes. Podria explicar que tinc el compte de la caputxeta blocaire vermella, que el buscava i no l'he trobat, però tinc el de la caputxeta recercaire vermella. Podeu trobar-lo al meu blog. Tinc moltíssimes coses. Sempre m'agrada el tema de l'humor. L'humor en aquest cas és una eina sempre, moltes gràcies, molt i molt important. No tan sols el meu blog és important, no tan sols us podria ensenyar a la pantalla del Hootsuite on tinc tots els twitters abuts i per haver, perquè en tinc molts, a part de jo tinc un problema de llengua, jo sempre parlo en català i considero que també ho he de fer en anglès, però no tinc temps. M'agradaria tenir una xarxa internacional, ja en tinc una mica, però és molt i molt, si és dur piular i fer blogs en català, imagineu-vos en anglès. No pel que costa escriure, és que cal traduir, i el Google Translate encara no funciona gaire. En aquest sentit, tinc molts de comptes de Twitter. Per exemple, quan estic en un event, doncs tinc el Q5X. Un bon dia vaig començar a buscar noms i em vaig trobar de 3 caràcters. Q5X, IJZ, WZ8, són tots meus. I quan tinc temps em dedico a buscar comptes de Twitter per passar l'estona. En aquest sentit, és molt i molt important organitzar-se bé la vida. El problema és que les eines per ser eficients es retroalimenten. Si tu ets molt eficient i fas molt de blogs i fas molt de tuits, acabes generant més feina. És espantós, per no dir horrorós. Quan tu reps cada dia 150 emails, dels quals n'hi ha 100 de veritat, per tant, i en contestes molts, en reps més. És senzillament que és insostenible. És insostenible i anem tots com unes cabres, perdoneu que us ho digui. La gent que es dedica a això, la gent 2.0, tots, jo crec que els temes anem com unes cabres. En tot cas, sí que m'agradaria dir que, com a professor, com a docent, també he intentat influir una mica en els meus estudiants. Fa 4 o 5 anys, quan feia l'assignatura d'informàtica per químics, vaig dir res d'Excels i Words, que això ja en sap tothom, anem a fer blogs. Costa.
costa fer que la gent mantingui un blog, faci Twitter. I m'estranya molt que aquest any he fet una classe de màster, 60 estudiants, i ningú tenia blog ni pràcticament Twitter i Facebook una mica per passar l'estona. No ho entenc, francament no ho entenc, perquè estan perdent una gran oportunitat. Igual que és perdent una oportunitat no tenir un smartphone que tu puguis fer servir normalment el dia a dia. Ara sí que us he de dir que en aquest moment tinc un doctorand que fa recerca en química teòrica i computacional d'emmagatzemament d'hidrogen, per tant, noves energies, etc, però que part de la seva tesi, perquè és part d'un meu projecte de Madrid, és precisament com ha de comunicar un investigador doctorand. Aquest doctorand fa recerca picada a l'ordinador, com jo, de química computacional, a més, manté un blog que explica el que està fent, explica les fonts que troba, i a part fa molta divulgació. Estan aquí a la sala, però ja us ho donaré després, que és en pepquímic.wordpress.com. Per tant, estem fent una tesi sobre com un doctorand fa servir els blogs, el Twitter i totes aquestes coses per a fer una bona tesi doctoral. Com ajuda a la universitat o a un centre de recerca a projectar-se a l'exterior. Un blog és una finestra oberta a l'exterior. És una finestra oberta que és d'entrada i de sortida. A través del Twitter, del Facebook, d'altres coses, tenim un canal de retorn, de múltiples maneres. No hi ha res més satisfactori. Podria explicar moltíssimes anècdotes, però francament el que avui em preocupa és la insostenibilitat de l'actual societat en aquest sentit. Ho dic perquè és clar, el bloc aquest de London School of Economics avui en parlava. No sé jo mateix si serà sostenible i un dia m'aixeco amb el peu esquerre i plegaré. No ho sé. Gràcies.